planeta? Li agrada estar malalta per quedar-se a casa i no haver d'anar a l'escola. És una comedianta. No sóc cap comedianta, ni sóc una candela. Em dic Solveig. Això sí, m'encanta quedar-me a casa amb l'avi i no anar a l'escola. Però en comptes d'estar al llit, la candela encén la pele, o la mele, o la tele, i si queda avorrada. O s'enganxa al rondinador jugant als videojocs, i de vegades fins i tot diu que navega, que navega per l'interpet. No et fot? A l'avi això no li mola, ho noteu, oi? Jo sí que navego amb el meu popo catepel. Li agrada jugar a coses d'abans, coses antigues. Jo al·lucino, tio. El capità del popo catepel saluda tota la tripulació. Sí, esteu a punt de salpar cap a Cuba amb vaixell de paper, disposats per pescar paraules i... Doncs que els 60 músics uniformats comencin a afinar els instruments per acomiadar la més extraordinària expedició! 60 músics uniformats, diu? Però si només són figuretes de fusta de la seva col·lecció. I l'avi no es diu Popo Catepelc i tampoc pot viatjar en cap vaixell de paper. Ai, jo vull mirar la tele! Uf! El meu avi! Amigo, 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 am
amb una paraula de 36 lletres, catalana, sabata, patata, xocolata, titicaca. I amb la tripulació sencera, eh? Érem 7, no hem tingut 7 i encara som 7. Els dos germans, bessons, el Pol i en Poc, la meva neta, Candela. Ai, ni m'ho dic, ni ho faig, ni la foc. El llavi Pepet, la vella llarga i prima que es diu Elàstica, jo, el capità del Topo Catapeu, i a veure quants són, 1, 2, 3, 4, 5, oh, i falta la Teresa, ai sí, la meva Teresa, la vella rumbant, rum, cap a Mallorca ara. La Teresa era la meva àvia, però ara ja no hi és, era molt guai. Què passa, que perdem el rum? O picarem un rumbert si no ho freguem? Ai, que naveguem pel mar on ho ha tot vell i té rums, broms, rim, plof, pips, banques, mans, nens, clecs, tocs, doncs, molt de cops té Teresa, amarra't bé de la corda, que et podries marejar. Ai, la meva Teresa, que era mallorquina. Ai, ui, Teresa, acabem de passar el pim-pom pet tapi-tapi bruixet sense cap problema. El meu avi no hi toca. Et toca? Eh? A Mallorca hi ha una vella que té 151 anys. Les calles i els sants, ja hi ho permet, els a l'obrer.
lletres? Que anem buscant lletres per cruspir-se-les? És fantàstic! No les veig! Ah, mira, mira, allà va un pici-pici, ganya pici-pici-go. I aquí salta i s'enfonsa, salta i s'enfonsa, una espardenyeta de la Nin-Nin. Digui més enllà, mira, una divertida lumberbigudí, que es cruspreix un bigudon, que atrapa una bondeta. Però, avi, això és... és dir-ne. Ai que sí? I mira, una lumberbigudí i bigudon d'ondeta. Ai, mira, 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 allà s'escapa una altra lumberbigudí i bigudon d'ondeta. Ai, ara atraparem, Candela. Ens farem un temps de lumberbigudí i bigudon d'ondeta. I quin gust tenen? Són dolces o salades? Doncs són com la perdiu. Que